em dic Urfa Saftar, tinc 21 anys, provinc de Pakistan i ara estic fent formació dual en l'empresa Jovi i estic estudiant a l'Institut Leonardo da Vinci de Rubí i Sant Cugat. Vaig aprendre català, castellà i tot això i ara estic aquí estudiant i fent el grau superior d'administració i finances en el segon any, que acabarà en aquest any. I després el meu objectiu és seguir estudiant. La meva experiència és molt bona, que jo agraeixo molt l'esforç que vaig fer i està aportant alguna cosa que estic aprenent. Perquè la formació dual no és solament treballar i cobrar, sinó aprendre i aprendre. Jo havia fet servir el conveni de formació amb instituts com una cantera per l'empresa, com una acollida de gent jove que de quan en quan doncs, són gent que s'ha anat consolidant i avui en dia és part important de la plantilla de la nostra empresa. Com a empresa us aconsellaria participar a la dual perquè crec que descobriu un món de gent jove amb noves competències que no tenia la gent jove probablement d'abans i que això segur que us aportarà un valor afegit en el present i en el futur de la vostra empresa. Molt positiva, molt positiva. És veritat que pren temps i se li ha de dedicar moltíssim temps perquè, clar, són aquí les hores que feis a l'empresa, però no s'ha d'oblidar que també tens les classes i s'han de portar el dia a les classes, els deures, els exàmens i tot. Llavors, jo crec que el millor és prendre-s'ho com un treball i com una obligació i com una cosa que realment no com són les pràctiques i faig el que vulgui, sinó prendre-t'ho en sèrio perquè és una cosa que li dedicaràs temps, llavors serà amb ganes i amb motivació. És una altra manera de seguir aprenent i també agafar més experiència. Et pots estar 4 anys estudiant i llavors acabar i què fas? D'aquesta manera ja has entrat també en contacte amb el món laboral. Tots els alumnes volen fer-ho, troben que és molt millor, que a més molts es queden ja treballant, i al final ja tenim tot l'institut en dual. Aquest any comencem a atenció a persones amb dependència, ja tenim a tots en dual i ja és com un ritme que tots els professors s'han acostumat. El primer mes pregunten què és, però ja saben que van a la dual. Hi ha alguns que treballen i no poden fer la dual i els agradaria fer la dual, però la veritat és que tots volen fer la dual. Clar, és que és, a part de que aprenen més, és que estan cobrant per aprendre, que també és una cosa que nosaltres no teníem en el nostre moment. I l'actiu que estan les inversions, les fonts de finançament, que hi ha l'actiu?